Hola, veus, aquest dijous 21 de maig entra en vigor l'ús obligatori de mascaretes als espais públics. S'haurà de dur tant en espais tancats com al carrer, sempre que no es puguin garantir els 2 metres de distància de seguretat. Queden exclosos els menors de 6 anys, però sí que es recomana que els menors de 2 a 5 anys la portin. També quedaran excloses d'utilitzar la mascareta les persones que presentin algun tipus de dificultat respiratòria que es pugui veure agreujada per l'ús de la mascareta, persones que l'ús de mascareta resulti contraindicat per motius de salut degudament justificats, o que per la seva situació de discapacitat o dependència presentin alteracions de la conducta que facin inviable la seva utilització. També es podrà evitar l'ús de la mascareta durant el desenvolupament d'activitats en què per la seva pròpia naturalesa resulti incompatible l'ús de la mascareta o per una causa de força major o situació de necessitat. Sanitat és conscient que hi ha molt de marge per a la interpretació d'aquesta norma. Per exemple, fa que no queden clares algunes de les qüestions plantejades en els darrers dies, com per exemple si l'ús de la mascareta entre els esportistes és obligatòria. Pel que fa als tipus de mascareta, hauran de ser preferentment higièniques o quirúrgiques, que cobreixin el nas i la boca. L'ordre no especifica si es multarà a qui no la dugui. Aquesta norma tindrà vigència durant l'estat d'alarma i les seves pròrrogues.